Benvolgudes i ben trobats, soc en Ramon Riera, del Buidac de Memòries, i això són les píndoles des del balcó. Una gran idea. Avui farem la tercera píndola, que tracta sobre el rei Jaume el Conqueridor. Ja estaríem al segon capítol, que és l'època ja més gloriosa, que, com veureu, no va ser precisament una cosa fàcil i va requerir, ja parlàvem en el primer capítol, les dues primeres píndoles del rei improbable, va requerir un esforç realment important, una capacitat de resistència, una voluntat ferma davant un munt d'adversitats que podríem pensar que precisament un rei que ho és per raons hereditàries no necessàriament hauria de tenir. Però en aquest cas el rei Jaume, i de fet la transcendència de tota la seva figura, de tota la seva obra, no sols l'expansió militar, sinó també tota la construcció política, de la qual també parlarem, no? I una, diguéssim, biografia passional molt interessant. Doncs això requerien d'un tremp, d'una sèrie d'habilitats i capacitats per sortir-se'n dels moments especialment perillosos i, si més no, fatigosos, del qual penso que podem prendre exemple aquests dies en què estem vivint. Vam deixar el rei en Jaume i la seva primera muller, Elionor de Castella, empresonats al castell de la Aljaferia, a Saragossa. Bé, primer traiem-los d'allà i els posem al Torreón de la Zuda, que és on realment els havien tancat. Allà hi ha una escena especialment, jo crec que característica, que descriu el rei, però molt significativa del que va passar entre ells, és que ell decideix escapar-se i decideix de fer-ho a través d'una sèrie de llençols i aquestes coses, marxant per la finestra. Tenia els seus fidels aragonesos compromesos a anar-lo a buscar, i hi ha un moment en què tot trontolla perquè bàsicament la reina es nega a seguir-lo. La seva va ser una relació difícil. S'havien casat 3 anys abans, el 1221. Ella és Elionor de Castella, és una princesa de sang reial, evidentment, i és 5 anys més gran que ell. De fet, quan es casen, que el rei té 13 anys, la crònica diu que van haver d'esperar un any perquè ell pogués fer allò que l'home ha de fer a la seva muller. Llavors, són dos caràcters molt diferents. Tot fa pensar que Elionor era una persona molt religiosa, molt espiritual. Ell, ja ho veurem, tot i que criticava son pare en el llibre dels Fets per home de Fèmines, ell ho és tant o més, amb una marcada diferència, que és una certa bondat que no només es desprèn de la crònica que ell va dictar, sinó una mica de la revisió documental del que anem fent, no? Veurem que ell té un tracte normalment força considerat amb les seves mullers i les seves amants. Se'n recordarà d'elles, se'n recordarà molt sovint dels fills bastards i legítims, diríem, que tractarà moltes vegades com a fills legítims, i això li ocasionarà problemes a nivell polític-militar. Bé, doncs els teníem allà en el palau amb aquesta discussió. Al final ell aconsegueix escapar-se, el rei, i torna a immergir-se en tota aquesta voràgine de missions. Ja un any abans, el 1220, ell havia intentat castigar Rodrigo Lizana, que era un gran noble aragonès, tenia presoner un dels seus vassalls, i se'n fa tota la campanya militar amb els nobles del Consell, que eren una mica els que en aquell moment eren fidels, però que anaven entrant, sortint pels complots diferents que hi havia.
van a les terres de Lizana, Lizana fuig, se'n va a Albarracín. En aquell moment Albarracín era un feu semi-independent entre la Corona d'Aragó i Castella i Lleó. De fet, en origen havia estat conquerit per un noble navarrès i en allà el Rodrigo Lizana es refugia i aixequen un setge, però el setge fracassa en el punt en el qual el rei i uns dels seus fidels més propers se'n donen compte que els cavallers assetjants sovint estaven col·laborant amb els cavallers assetjats, de manera que era una empresa absolutament impossible, no? I com aquesta, com us deia l'altre dia, molts altres fracassos. Un dels més destacats és el fracàs del setge de Peníscola. Aquí es convoquen unes corts, com us deia, de l'aportació institucional, no? Ell comença a fer reunions de bons homes, diríem, de ciutadans rics, amb nobles, amb l'Església, i així es comença a assentar les bases del que serà el Parlament, les Corts catalanes. I allà a Tortosa, ell tenia 17 anys, planteja la necessitat de ja començar a anar a expandir-se cap a les terres de l'Andalús, i ell convoca els nobles catalans i es prepara tota la campanya, es fan totes les despeses, es paguen totes les soldades, se'n van cap a Borriana, i en allà el rei i els seus fidels acaben quedant absolutament sols. Però a vegades en els moments transcendentals succeeixen coses inesperades i es troben amb el fet que el governador d'allà, de fet el sobirà de la taifa, diríem, d'aquell moment que hi havia de València, Abu Zaid, era un home força intel·ligent, calculador, i aprofita aquesta debilitat del rei com per fer-hi una mena de pacte en el qual el sobirà musulmà s'assegura que no hi haurà agressions i Jaume esdevé hereu. Ja sé que pot semblar molt estrany, siguent un musulmà i un cristià, hereu d'Abu Zaid, que ja veu que no està gaire clara la seva continuïtat política en aquell govern de les terres valencianes musulmanes, diríem. Llavors, aquí hi ha una de les primeres escenes que també demostren una mica la bravura del rei. Recordem que té 17 anys. Temps després ell està en terres aragoneses i, havent aixecat el setge de Borriana, el rei es troba amb un cavaller Peraonès que està amb la seva obra anant directament cap a saquejar les terres de València. Primer de tot, el rei no pot, i el Consell no poden permetre que els nobles comencin a conquerir sols els territoris, perquè això què generarà? Generarà més estats feudals, més riquesa i més possibilitats de que es revoltin, i segon, ell havia fet el pacte amb el Zaid. El moment de tensió es produeix quan es reuneixen en un casalot, en una masia que hi havia allà a prop, en què el rei insisteix en parlar en persona amb aquest cavaller Peraonès. Es troben, seuen junts a la taula amb tota una sèrie de cavallers, etc. I acaben tirant-se els plats pel cap directament. Peraonès s'aixeca, desenvaina l'espasa, Jaume també s'aixeca, treu l'arma. Ens mirem la tele com si fos l'aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya ens embolcalla, esperem